parlaré sobre les colònies de Vilamar. L'any 1906, l'Ajuntament de Barcelona va promoure les primeres colònies escolars destinades a nens i nenes de famílies humils de Barcelona. Inicialment, la intenció era que aquests nens i nenes respiressin bons aires i ho fessin fora de la ciutat. Posteriorment, es van considerar aquestes colònies com una experiència pedagògica i una veritable revolució didàctica. Cap allà al 1922, l'Ajuntament de Barcelona es va interessar per Calafell i la seva platja. Calafell tenia una platja molt llarga, amb sorra molt fineta, l'aigua era molt iodada i estava molt ben comunicada, és a dir, per carretera i per tren. Del tren al mar hi havia poques passes i hi havia una pineda, que eren els pins de Llagostera. Alhora també els va interessar que Calafell en aquell moment ja tingués aigua corrent i tingués electricitat. Així doncs, l'alcalde d'aquell moment, Jaume Janer, va parlar amb Cosme Mainer, que era el propietari d'aquestes terres, perquè arribessin a un acord de lloguer i es poguessin portar a terme les colònies, i així va ser. Les colònies es van portar a terme de l'any 1922 fins al 1936, al moment de l'esclat de la Guerra Civil. Aquestes colònies es van situar, es van estendre les casetes i els edificis annexes, diguem-ho, doncs des de la Pineda fins pròpiament davant, enfocant al mar, amb una extensió de 250 metres. Aquestes casetes eren reciclades de Barcelona, de l'Exposició Universal del 1888. Les dependències annexes que hi podíem trobar, doncs hi havia la infermeria, hi havia pròpiament la sala de festes, la cuina central, els lavabos, les dutxes, etc. Com s'organitzaven tots aquests nens que hi eren a les colònies? Doncs s'organitzaven com una república, és a dir, s'autogovernaven i alhora l'educació era cívica. Com era el govern? És a dir, qui formava part? Doncs tenien un president, tenien un batlle per cada un dels barris que formaven aquesta colònia, després tenien un director de biblioteca, tenien un cronista general i un carter general també. Qui van ser els directors? Els directors d'aquestes colònies, primer va ser en Pere Vergés, el va seguir Artur Martorell i va acabar, l'últim director que van tenir va ser Enric Gibert. En paraules de Pere Vergés, i cito literalment, a Vilamar anàvem a crear una atmosfera d'idees, anàvem a crear-hi una ciutat ideal, on cada infant fos un ciutadà. Això és, amb drets i deures, dins d'una jerarquia, que vol dir limitació d'autoritat i responsabilitat a un fi superior, la col·lectivitat. Ells tenien un diari propi, el diari de Vilamar. En aquest diari, doncs, des del dia 24 d'agost fins al 14 de setembre, publicaven les experiències d'aquests alumnes, les vivències. Van fer l'any 1922 14 revistes, és a dir, 14 publicacions. No fa gaire la Universitat de Barcelona va reeditar un facsímil amb aquestes 14 revistes. Aquesta iniciativa educativa va quedar gravada a la memòria de Calafell. El carrer principal, el carrer més comercial del nucli de platja, se'l va anomenar Vilamar. La Casa de Colònies, que està dintre la xarxa de cases de colònies que gestiona la Fundació Pere Tarrés, se la va anomenar Artur Martorell. I al passeig marítim de Calafell hi ha una escultura d'un nen amb un barquet a la mà que vol homenatjar o vol recordar aquestes colònies de Vilamar. Espero que el que us he explicat us hagi agradat i alhora us hagi servit per conèixer una mica més la història d'aquest Calafell.